Bon vespre a la festa del futbol base, a la festa dels campions que patrocina i organitza Diario de Mallorca i que condecora els equips que han fet campions al futbol base, els equips mallorquins que han fet campions aquesta temporada, i estem amb un exponent claríssim i màxim del futbol base mallorquí, Marco Asensio. Marco. Hola, buenas, ¿qué tal? Com estàs? Bueno, la primera pregunta és obligadíssima. Quedaràs en el Mallorca? Bueno, no lo sé, yo empezaré la pretemporada con el Mallorca, pero yo no te puedo asegurar nada, no tengo ni idea. Yo no sé nada de otros equipos, no sé nada, solo sé que voy a empezar el 10 de julio con el Mallorca y ya está. La teva intenció és quedar, però vols quedar tu en el Mallorca? La teva il·lusió? Sí, hombre, jugar siempre en el Mallorca que es lo mejor, o sea, siempre he soñado con jugar en el primer equipo del Mallorca. Bueno, es que ya veremos. También el club a lo mejor necesita dinero, yo no sé, ya veremos. I amb Miquel Àngel Nadal has parlat, perquè és el nou director deportiu, i sembla que ha fet arribar en el Consell d'Administració que compta amb tu per la temporada que ve. No he hablado con él aún, no he hablado con nadie del club aún. Com valores aquesta temporada? T'has instal·lat en el primer equip, has estat de lo més destacat. Com la valores aquesta temporada, el teu debut? Para mí positiva. Yo antes de empezar la temporada no creía hacerme un sitio, un hueco en el primer equipo. Pero bueno, al final se ha sufrido mucho. Però bueno, personalmente bien, no me quejo. I quins són els teus desitjos ara després de vacances, de cara a la temporada que ve? Els teus desitjos professionals com a futbolista? Bueno, pues asentarme en el primer equipo, si puede ser titular. Y bueno, si me quedo aquí, pues ayudar al Mallorca a subir a primera división. Molt bé, esperem que així sigui, Marco. Ojalá. Molt bé, que acabis de passar un bon estiu. Les paraules de Marco Asensio. Ja ho veus, el jugador que vol quedar, té ganes de quedar, però que no sap què passarà, ningú del club encara li ha dit res.